i tindrà que buscar alguna cosa. Juga contra la Blanca. Molt dominada, passadera, molt difícil. Grande, Dani. Dos. Una. Un contraefecte, de va llarga, llarga, per darrere. Tot el... Atenció. Un. Sensacional. El mateix rival aplaudeix la millor categoria d'aquesta jugada. La millor caramola del torneig. Sí. Josep Maria. No. Fixa't, corrida la Blanca per darrere, buscant les dues bandes que li queden. Jugada ja de fantasia del Nadal a tres bandes. Ciutat de Barcelona de Villa a tres bandes, que va arribant al seu desenllaç. Ara mateix Dani Sánchez és el favorit per guanyar i revalidar el títol. I... sí. Torna a puntuar. Molt difícil aquesta carambola. Doncs es queda... falten tres. A tres, només. No li ha sobrat gaire en aquest altre luxe que ha llançat. Més complicada, per això s'ho pensa una miqueta més. Juga abans banda, podria ser boníssima. Perfecte. Doncs sí, una de les millors jugades del Dani en aquest Ciutat de Barcelona, amb aquest abans banda. Molt difícil de calcular on té que apuntar a la banda llarga per poder fer el recorregut. Molt bé.